Tras una dura jornada. Està bona per pujar, home, està bona. Jo l'he pujat més fàcil que mai, tu, jo no sé. M'ha caigut ximo damunt. Pues jo l'he pujat més fàcil que mai. M'ha caigut ximo i m'ha caigut damunt. Com està l'assumpte d'ahí? Vos tira les cordes? Él camina despacito, que las prisas no son buenas. ¿Envía la ambulancia para que lleváis o qué? Han caído 4. ¿Puede ser eso? 5. Ah, 5. ¿Tú también? ¿Tú también has caído? Él camina despacito, que las prisas no son buenas. Me lleva. Tras una dura jornada. Walking slow under broken lights, faces pass, but no one sees tonight. I hear steps echo in my chest. A veure que vas a ploure. Moving on, No està plovent ja. no place to rest. We keep going through the rain. Anem per a casa ja, no? No, anem a dinar. Que ara tireu a l'esquerra, no, Camilo? Nosaltres també. Que ja ha eixit el sol. Per què esteu ficant-se això? Si va eixir l'altre dia. De sempre que allà no plou. Si anàrem al revés, que allà sí. El mecànic meu. Així està el mecànic. La ferramenta, agarra la ferramenta. La Fórmula 1. Agarra la ferramenta. ¿Quién dijo frío, che? ¿Qué fa fred? Hòstia, estan tot allí. Tots nedant allà, tu. Sí, va, ja t'has guanyat. Ja t'has guanyat, per lo menos, la mistela. I això que encara no sé menys escrit. Ja, s'ha... Shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up.